molta pols i molta calor. Aquesta ha estat la tònica dominant de la 37a edició de les 24 hores de resistència en ciclomotor de la Vall del Tenes. Una de les edicions més dures i més complicades que recorden, tant pels equips i pilots com pels organitzadors i el públic. Les altes temperatures han provocat que la terra del circuit estigués massa seca i això ha convertit el Pinar de la Riera en un mar de pols. Era un any per plantejar-se doncs, si es feia la carrera o no es feia la carrera. Ells han decidit que sí, òbviament és una cursa de nom que no es pot cancel·lar així com així. Han sabut actuar en tot moment, han fet un treball excel·lent. Any rere any se superen, per tant, jo només puc agrair-los que a l'esforç de tota aquesta gent que hi ha al darrere, que és l'esforç que ningú veu, nosaltres en podem gaudir. Ha estat tot un repte pel grup 24 Hores i els voluntaris que durant tot el cap de setmana han estat al peu del canó. Un any més, els actes paral·lels destinats al públic assistent han tornat a ser epicentre de l'activitat fora de la pista. I és que potser la clau de l'èxit d'aquestes 24 hores va més enllà del tracte que es dispensa al corredor. Passa també pel que rep l'espectador. Jo l'altre dia feia un símil amb el tema dels gals. No? Nosaltres no tenim pòssima, no hem caigut a dintre la marmita, però sí és veritat que el que tenim molt clar és que doncs, escolta, el fet de vindre aquí al Pinar de la Riera, el fet de conviure, diguem, encara que només siguin uns instants doncs, amb aquesta prova, transporten en el fet de que doncs, escolta, no pots deixar de tornar. No? Una cursa intensa, dura i que ha posat a prova tant a pilots com a màquines. A boxes, però l'ambient ha tornat a ser magnífic. Una experiència tant pels novells com pels veterans. A part de la duresa de 24 hores, tot això, el companyerisme que tenim amb els equips, no? Estàs mig mort, un t'ajuda, un et va una curva a tirar aigua perquè no et acabis de desfer, bueno, el companyerisme aquest de l'equip, del conjunt de l'equip. Tot i que la calor i la pols han tirat cap enrere alguns espectadors, prop de 25.000 no han faltat a la cita amb el motor i la gasolina al Pinar de la Riera.